El món està trencat, però es pot caminar. És una obra, jo crec que molt tendra, bonica, que parla, en definitiva, de la necessitat que tenim els éssers humans de la ficció, de llegir, en aquest cas, no? I una xiqueta de 10 anys que està atrapada en un problema de que, bueno, sa mare ha faltat per causes imprevistes i entra en una espècie de bucle de que no parla, que no ix, tal, no? I gràcies a la literatura pues logra superar d'alguna manera aquest problema. I es parla d'això, de com la literatura, de com la ficció, també el teatre, també el cine, d'alguna manera en les seues històries ens ajuda a eixir de moments difícils, ens il·lumina a voltes en quin pot ser la solució o el camí als nostres problemes i en definitiva fa un poc la vida millor. I creguem que això, contar-ho a la gent que és més xicoteta, la gent que té 8, 10, 12 anys, que entenguen de la importància de llegir un llibre i que coneguen, a més, que n'hi ha llibres per a aquestes edats que poden fer que t'enamores per sempre de la literatura, pues jo crec que és un poc el que hem volgut transmitir en aquest projecte. Bueno, esta és una coproducció entre la companyia basca Tantaca Teatroa, la gallega Contraproduccions i el Vena Teatre. Ho ha dirigit el director de la companyia basca, que és Fernando Bernués, i ho ha escrit també un autor que en aquest cas és un gran autor basc, que li diuen Arcaitz Cano. A partir d'una idea que Fernando tenia, es fica en contacte amb l'autor, en Arcaitz, i escriuen un text teatral. I durant un mes i mig l'hem treballat ací a València, el mes de juny a mitjans de juliol, i ara l'hem acabat de preparar ací a la Nau Ribes i l'estrenem esta setmana ací. Evidentment estem molt contents perquè és un espectacle que nosaltres el fem en valencià i el farem en castellà, Tantaca el farà en euskera, la llengua basca, i en castellà també, i els gallegos ho faran, que ja han estrenat la setmana passada, en gallec i en castellà. Nosaltres estem encantats de poder estrenar ací, en la Nau Ribes i en la Sala Escalante, perquè tenim molt bona relació amb el projecte Escalante. Dos desmuntatges infantils que més han funcionat, que nosaltres hem fet en el passat, Joan el Cendrós i més recentment la Neguet Lleig, que va guanyar el Premi Max al millor musical, els hem fet colze en colze Escalante i Albena. I què millor per començar la celebració d'estos 30 anys que estrenar este projecte ací, en la Nau Ribes, de la mà d'Escalante en la seva programació d'este 23-24. El projecte ha estat molt cuidat perquè hem treballat en l'equip de València habitual d'Albena, és dir, Juli Disla ha fet l'adaptació al valencià, l'adaptació teatral al valencià, Editorial Bromera ha publicat el conte en un text extraordinari, a més il·lustrat, en les il·lustracions que d'alguna manera conté l'espectacle i en 30 microrelats que són els que conformen l'espectacle, i és que la nostra protagonista, que li diuen Aitana, ve a presentar. Hem treballat en 3 actors que són de solvència i garantia absoluta, Laura Romero, Manolo Maestro i Carla Pasqual, en la que acabem de treballar perquè era la protagonista de la sèrie Després de tu, l'equip mèdico habitual d'Albena de producció, que és Ximo Cina en el tema de les llums, Marco Orbegozo en la direcció tècnica, Pasqual Peris el vestuari, i bueno, tota la gent que habitualment ens acompanya a les produccions. I jo crec, sincerament i honestament, que hem fet un petit caramelet que és un homenatge a la literatura i que és ideal per a xiquets i adolescents i adults a partir de 8 anys, és a dir, per a tot el món a partir de 8 anys.